Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest nou vídeo de nombres enters anem a veure la multiplicació i la divisió de nombres enters, si són positius o negatius, anem a veure com queda el signe i també si tenim dos signes seguits. En aquests casos, si nosaltres multipliquem o dividim dos nombres positius, el resultat sempre serà positiu. Si multipliquem o dividim dos nombres negatius, el resultat també quedarà positiu. És a dir, sempre que els dos signes siguin iguals, positius o negatius, el resultat serà positiu. I si multipliquem o dividim un negatiu i un positiu, o al revés, un positiu i un negatiu, sempre que siguin signes diferents, el resultat de la multiplicació o la divisió serà un nombre amb el signe negatiu. Si tenim dos signes seguits, ens referim a que, per exemple, tinguéssim un menys i un menys 2, que aleshores menys i menys, això ho canviaríem per més 2. O si tenim un més i un menys 3, per exemple, més per menys faríem menys i això seria equivalent a menys 3. Anem a veure uns exemples de multiplicació i divisió. És a dir, per exemple, aquí tenim 4 multiplicacions de 2 per 3, és a dir, totes donaran 6 de resultat i aquí en el primer cas tenim menys 2 per menys 3, és a dir, negatiu per negatiu, el resultat seria positiu. 2 per 3, si els dos són positius, més per més, el resultat seria més i 2 per 3 seria 6. Si multipliquem en aquests dos casos, veiem que tenim un signe de cada, el 2 aquí és negatiu i el 3 positiu, si multipliquem menys per més, el resultat és menys. I si multipliquem més per menys, el resultat també és negatiu. I 2 per 3, en aquest cas seria 6. La divisió ens passa exactament el mateix. És a dir, si dividim dos nombres positius, més dividit entre més, el resultat és positiu. I 10 dividit entre 2 ens donaria 5. Si els dos números són negatius, menys i menys ens donaria més. I 10 entre 2, 5. I si els dos números tenim un de positiu i un de negatiu, és indiferent quin sigui un i quin sigui l'altre, més entre menys, el resultat seria menys, i 10 entre 2 ens donaria 5.